Benvinguts al taller d'alquímia del gran mestre Magoni. Podeu us heu preguntat com és que els dracs treuen foc pels queixals. Nosaltres ho sabem, coneixem tots els secrets de la Terra i avui us explicarem com és que els dracs treuen foc pels queixals. Hem estat buscant dracs i els hem estat capturant. Aquest experiment que hem fet avui ha costat la vida a moltes persones, molts cavallers valents que han arriscat la seva vida per aconseguir una mica de dents de drac i una mica de saliva de drac. Quan es barregen la saliva de drac amb les dents de drac es forma foc, aire, aigua, terra, donen lloc al foc. Una altra vegada el cercle es tanca. Ara ho provarem perquè ho veieu tots. Primer de tot posaré una mica de dents de drac. Mireu, les dents de drac són molt fosques. I ara, aquí en aquest pot, tinc xoliva de drac. I ara faré un petit foradet aquí perquè veieu la potència que té aquesta xoliva del drac. Només una gota. I estigueu preparats per veure com barrejant la terra amb l'aigua i l'aire, d'aquí poc es farà foc. Primer apareix l'aire. L'aire és aquí. I ara el foc! Oh! El drac ha aparegut una altra vegada. T'ha agradat, Rafel? Que ha sigut maco? És impressionant. Un drac! Què és això? Pep, ja hi tornem a ser! Què, Pep? Tornes a fer disfressat d'alquimista? Que no, que no. Jo no sóc un alquimista. Oh, quina por, quin animal més salvatge, més perillós. Pep, això ha tornat a ser una reacció química, no pas alquímica. Això no eren dents de drac, sinó que era permanganat de potasi, un reactiu de laboratori químic. I la saliva de drac no era pas saliva, sinó que era glicerina, la qual la podem trobar en productes de casa com és el sabó, el típic sabó de glicerina. Mira, Pep, em sembla que ens estàs enredant perquè el nostre dragonet no hi està pas d'acord amb tot això que dius. Malgrat això, saps què? Crec que hem de tornar la setmana que ve per tornar-ho a explicar millor que no pas aquesta vegada. Perfecte, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Com ja